La Comunitat Valenciana no ha registrat cap nova mort en el darrer dia per coronavirus. El darrer comunicat també dona compte d'altres 3 nous contagis, tots ells en la província de València, al mateix temps que suma 24 noves altes en les darreres 24 hores. D'altra banda, el Consell ha acordat adoptar mesures de prevenció un cop finalitzat l'estat d'alarma, amb l'objectiu d'assegurar les activitats en les quals pot haver-hi major possibilitat de transmissió del virus. Els visitants arriben cada cop amb més nombre a la nostra comarca. Reserves a hotels, cases de turisme rural, amb caravana o de pas, amb bicis de muntanya, van augmentant a poc. Aquest cap de setmana, l'animació pels carrers, terrasses i restaurants ha constatat que la mobilitat ha augmentat i ja arriben visites d'altres comunitats autònomes. Pocs establiments queden per reobrir els seus negocis, els darrers fan compte de fer-ho en els primers dies de juliol. La part positiva de la pandèmia, sens dubte, ha sigut les quantioses mostres de solidaritat que s'han manifestat en aquest temps de confinament. Aplaudiments des dels balcons, bancs d'aliments amb recollides que continuen, fons extraordinaris per lluitar contra les conseqüències de la pandèmia que han arribat des de nombroses associacions. A Vilafranca, una tenda del poble continua destinant el que trau del gel hidroalcohòlic a un poble de Colòmbia que ho està passant molt mal. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 22 de juny. Comencem! Amb la finalització de l'estat d'alarma, les comunitats marquen les normes d'aforaments i limitacions. El Consell donava compte d'aquestes després de la reunió del passat divendres. El govern de la Generalitat ha acordat l'adopció de mesures de prevenció davant la Covid-19 que van entrar en vigor aquest diumenge amb l'aixecament de l'estat d'alarma. L'objectiu és assegurar que les activitats en les quals es pugui produir una major possibilitat de transmissió de la malaltia es desenvolupen en condicions que permeten controlar el risc. Així ho ha explicat la vicepresidenta i portaveu del Consell, Mònica Oltra, que ha comparegut en roda de premsa després de la reunió setmanal del govern valencià. Entre les mesures previstes en l'annex de l'acord es troben obligacions generals relatives a la distància mínima de seguretat d'un metre i mig o, en defecte d'això, mesures alternatives de protecció física amb l'ús de la mascareta, mesures d'higiene comunes a totes les activitats i altres addicionals, com per exemple per als establiments i locals amb apertura al públic, fer la neteja i desinfectar les instal·lacions almenys una vegada al dia i revisar freqüentment la neteja de sanitaris, aixetes i mànecs de les portes. També es fan restriccions per sectors com l'educació, l'esport o l'oci. Pel que fa a les cerimònies nupcials, es podran fer en espais oberts i tancats sempre que no es supere el 75% de l'aforament i en cas de no poder mantindre la distància mínima de seguretat s'ha d'utilitzar mascareta. En l'àmbit docent universitari es procurarà durant el curs 2020-2021 el major grau de participació presencial. Dintre de les aules no serà obligatori l'ús de la mascareta si es pot garantir la distància mínima interpersonal d'un metre i mig. I pel que fa a les piscines recreatives, l'aforament màxim serà del 75% i per a garantir-ho, si és necessari, es concertarà cita prèvia. A més, les mesures previstes en el present acord podran ser completades per plans específics de seguretat, protocols organitzatius i guies adaptades a cada sector d'activitat que seran aprovats per les administracions competents. Un dels punts de vigilància intensiva seran les platges i l'accés als mateixos. La contractació per 1,2 milions d'euros del subministrament de passarel·les desmuntables, rígides i d'ample especial per tal de garantir el distanciament mínim de 2 metres en els accessos, entrades i eixides a les platges valencianes. Referent a això, la vicepresidenta ha posat l'accent a que les mesures adoptades pel Consell han de venir necessàriament acompanyades per la prudència i la responsabilitat individual, de manera que l'autoprotecció es converteixi també en mesura eficaç per a protegir els altres. Mentrestant, les xifres segueixen sent positives i l'autonomia no ha registrat cap defunció per coronavirus en les últimes 24 hores, per la qual cosa el total continua en 1.468 persones. Al mateix temps, en aquesta última jornada s'han sumat 24 altes a pacients amb coronavirus, que eleven ja a 14.367,
la xifra de persones curades. En els últims 7 dies són 631 les persones que han rebut l'alta, un augment d'un 4,6%. Per part seva, el nombre de pacients que requereixen hospitalització continua estable. En aquests moments hi ha 77 persones ingressades per coronavirus als hospitals valencians, de les quals 8 requereixen cures d'UCI. Des del diumenge passat, el nombre de persones ingressades als hospitals per coronavirus s'ha reduït un 22,2% i el de pacients en UCI un 38,4%. A Castelló, en aquests moments, no hi ha pacients en UCI. No obstant, en aquest cap de setmana han augmentat 2 ingressats fins a 8, ja que el divendres el nombre era de 6 persones. En quant a casos positius nous, a través de PCR s'han detectat 3 casos que eleven a 11.479 el total. De tots ells, es troben actius en aquests moments 2.034, la qual cosa suposa només ja el 11,3% del total. Ja són pocs els establiments a la nostra comarca que queden per reobrir. Els que ja donen servei no tenen queixa de la resposta de veïns i visitants en aquests primers dies després del confinament, encara que els més turístics de moment treballen poc entre setmana. La nova normalitat arriba a Morella amb imatges com aquestes. Morella s'ha tornat a posicionar com un dels principals destins turístics del territori. Este cap de setmana els pàrquings han començat a veure cotxes i algunes caravanes. Els restaurants han hagut de penjar els cartells de menjador complet i les terrasses han sigut el mar d'encontre de moltes famílies que no s'havien pogut retrobar fins diumenge. Hotels i cases rurals han estat al quasi el 80% d'ocupació i les tendes turístiques han començat a fer les seues vendes quasi un mes després de la seua reobertura. La veritat és que ha sigut un cap de setmana molt bo. Nosaltres hem tingut la mateixa sensació a l'oficina. Personalment, dissabte no vaig parar d'atendre a turistes. La sensació és molt bona perquè la veritat és que respecten molt. La gent que jo he atès ací, tots van amb mascaretes, respecten els torns d'atenció, s'atén de dos en dos, i va ser un dia, la veritat, que fantàstic. A més, sí que hem notat que tota la gent que ve, hi ha hagut un canvi de tendència i hi ha molta més gent que ve i pregunta per turisme actiu, senderisme, que ja no és només visitar el castell o visitar la basílica com era antes. Mentre que dissabte, encara en fase 3, el turisme va continuar sent de proximitat, sumant ara els visitants procedents d'altres punts de la Comunitat Valenciana, diumenge, amb l'entrada de la nova normalitat, el nombre de visitants va augmentar considerablement amb visites d'arreu de la geografia espanyola, en especial d'Aragó i Catalunya. Dissabte sí que van ser sobretot de Comunitat Valenciana i diumenge ja vam rebre gent de Catalunya i d'Aragó, que bueno, és el que toca perquè també són les províncies més properes. Els hotels han començat a omplir les seues habitacions este cap de setmana, mentre que fins ara les visites que rebien eren molt puntuals, l'entrada a la nova normalitat els ha portat una ocupació de quasi el 80% i previsions molt bones per a les pròximes setmanes en les quals ja es compta amb reserves internacionals. De fet, ahir ja vam atendre a dos belgues i este mateix matí ha vingut una parella anglesa. Els carrers recuperen a poc la seua normalitat, això sí, en estampes totalment diferents que mai abans haguerem pogut imaginar. Fer turisme en mascareta és una d'aquestes coses que ens porta a la nova normalitat, que de moment arriba a Morella amb bones xifres per al sector turístic. Els mercats no sedentaris han crescut en les darreres setmanes. A les paradetes de fruita i productes de primera necessitat s'han sumat ja d'altres paradetes com les de roba. Distància social i evitar aglomeracions continuen sent les recomanacions a seguir. Els mercats del passat dissabte i diumenge a la comarca dels Ports han demostrat aquest cap de setmana una major afluència de parades respecte a setmanes anteriors. A Vilafranca, el mercat ja ocupa diferents espais del carrer Sant Miquel, quan des del paro de 2 mesos per l'estat d'alarma només s'havia muntat a la plaça d'en Blasc. Ara ja compta amb parades de roba i complements, a més de les d'alimentació, i està al 75% de l'aforament, que és el que es permet actualment. En la primera fase vam vindre solo alimentació, el qual eren molt poques paradetes, en les mesures de seguretat i el mercat controlat. I ara, des de que estem a fase 3, han pogut vindre ja el mercat en l'aforo que toque, que és el 75% del que podíem, en roba i tot el que més, complements, sabatilles. I esta és la segona setmana que venen i això sí, complint sempre les mesures de seguretat que tenen establides. Els mercats compten amb mesures de seguretat i higiene obligatòries i amb vigilància des del propi Ajuntament per al seu compliment. El mercat, com veus, està tot tancat, estem en altre lloc de vigilància i normalment les mesures de seguretat són quan entren se fiquen el gel, tenen que guardar el mètode de distància, tots en mascarilla, han d'entrar en mascarilla, no poden tocar el gènere,
si necessiten alguna cosa, se n'endemen els dependents, tipus el menjar ja ho tenim molt assumit, i el que és la roba, això, la roba que volen també ho tenen que dir al... també està marcat a un metro de distància, tenen que dir al venedor, i el venedor els proporciona roba, si se la proven o no la proven, després la deixen en quarantena o la mà. El nombre de parades és més limitat actualment i també es controla l'afluència de persones al recinte del mercat. Es permet fer cues a les diferents parades, que també són regulades per tal d'evitar aglomeracions. Nosaltres tenim més o menys un 25 fijes i ara pues, són un tercio de lo que podem muntar, més o menys. Bueno, diga aforament de gent per a que n'hi hagi així. No, almenys nosaltres tenim un control així i quan veiem que hi ha molta gent, entonces no deixem passar més. Més o menys, com veuràs, hi ha cola 7 o 8 a cada paradeta i a partir d'ahí pues, ja fem les coles fora. Es lamenta el fet de que alguns mercaders han sol·licitat acudir al mercat i no està sent possible admitir-los per qüestions d'espai i la gran responsabilitat que estan mostrant els usuaris, complint amb totes les exigències de seguretat i higièniques. Més que res, les mesures de seguretat, el que totes les complisquen, que la gent, la veritat, que ha respost molt bé i ho complix tot bastant, i per lo demés, pues, claro, més gent que a mi voldria vindre i no se pot per el terç que tenim que complir legalment. Per lo demés no hem tingut grans dificultats. Encara que els mercats del cap de setmana s'han celebrat, en el cas de Vilafranca en fase 3 i a Morella en ja la nova normalitat, existeix incertesa de com es regularan aquests serveis en el futur més immediat. Pues ahí estem en la incertidumbre a veure com evoluciona això. Perquè, clar, hasta ara estem en tercera fase i era així. No sé si de cara ara a la nova normalitat que diuen ells puede variar molt això. No, estarem a l'expectativa i esperem a veure les normes que ens fiquen. A Morella realitza habitualment mercat els dijous i diumenges, encara que pel moment només s'està fent els dels diumenges. Els dijous als Porxes es fa mercat de menjar i els diumenges al Pla de l'Estudi amb parades de roba, calçat o complements. Actualment només es realitza el mercat els diumenges al Pla de l'Estudi i amb parades de menjar. El mercat a Morella està comptant amb més parades cada setmana i s'espera que amb la recentment estrenada nova normalitat augmenti el seu volum de forma considerable. Amb l'arribada de l'estiu, les altes temperatures, amb més de mosques i mosquits, també solen arribar els incendis. Alguns pobles de la nostra comarca encara no tenen ni enllestit el seu pla de prevenció. Portell ja no és un d'ells. El document elaborat pels tècnics d'Assaja agrupa tots els temes relacionats amb fer un pla de quema, on es pot fer foc i on no, quins condicionants hi ha, a quines muntanyes es podrà cremar i a quines èpoques, com organitzar crema de restolls, de llenya, d'herbes... En definitiva, el pla contempla quan es pot fer, on i de quina manera. Així mateix també s'indiquen els possibles perills que podien suposar algunes construccions i quines condicions s'han d'adoptar per garantir una seguretat. El document està adaptat al terme municipal i afecta diversos espais, com ara la pedania deshabitada de les Alberedes. Amb aquest pla de prevenció, l'Ajuntament tindrà més autonomia a nivell municipal a l'hora de donar determinats permisos. Moltes mostres de solidaritat hem vist estos dies. Moltes encara continuen. A Vilafranca, un establiment dedica la venda del gel hidroalcohòlic a un poble de Colòmbia. El Bazar Slale, situat a l'Avinguda de Castelló de Vilafranca, ha iniciat una campanya solidària en benefici d'un petit municipi de Colòmbia, anomenat Gómez Plata. Isabel Bellés, gerent i propietària de Slale, està casada amb Felipe, membre d'una família colombiana afincada a Vilafranca des de fa molts anys, i han pensat en ajudar aquest poble amb els beneficis de la venda del gel hidroalcohòlic, producte imprescindible i de màxima utilitat durant la pandèmia de la Covid-19. Ho estem fent per a un poble de Colòmbia que se diu Gómez Plata, és el poble del meu home, i jo el conec de fa 16 anys, el poble, i sempre m'ha agradat molt l'anar i m'agrada molt la gent d'allí, i la veritat és que no tenen la sort de tindre una societat de benestar com la nostra, que n'hi ha molt més... No és que n'hi ha molta més diferència entre classes. Entonces, la situació actual està portant a prou de problemes de tot el que és el tema del menjar, perquè la gent és molt campesina
treballen a diari el seu producte en ventes ambulants i ara s'estan perdent les collites. No es deixen eixir de casa pel tema del confinament i entonces pues, n'hi ha molta població, sobretot xiquets, que estan patint un poquet el desgarro de la crisi. Amb els beneficis del gel hidroalcohòlic, es pretén des de Slale ajudar a pagar als habitants de Gómez Plata serveis bàsics per a viure, que poden tenir moltes dificultats per fer front amb el confinament. El que estem proposant és destinar els beneficis de l'alcohol del gel antibacterià per a menjar i pues, fer front als pagos de llum i aigua que si no es tallaran a famílies. Això és, íntegrament se n'anirà el benefici allí. Dir també que ho farem a través dels comerços locals d'allí per a reforçar també l'economia del poble. Com que són amics nostres, els diners només els manejarem jo i el meu home. Directament pagarem les factures de supermercats i ells distribuiran el que és el menjar. La Generalitat Valenciana ha donat ajudes per al comerç que en el cas de Slale s'han reinvertit en la compra de material per ajudar al poble de Felipe, l'home d'Isabel, en aquesta dura situació que s'està vivint amb el coronavirus. Com estem contínuament en contacte amb la família del meu home, pues, veiem la diferència entre el que és una societat de benestar i una altra, on naixem. Entonces, quan vam rebre l'ajuda de la Generalitat, els 1.500 euros que han donat, vam decidir, volíem com ajudar allí, o compartir-los per lo menos, i entonces van dir, pues, realment enviar els diners en si no, tampoc ens avellia del tot perquè també ho necessitem. Entonces van dir, pues, anem a fer-li un espento a la tenda destinant un producte i el que més demanda té és l'hidrogel ara, entonces van fer una compra de partida gran en estos diners i han pogut millorar un poquet el preu en quant a la venda que teníem i així anar a destinar pues, un percentatge i pues, hem compartit l'ajuda. La relació de la família amb el poble colombià és molt estreta i fins i tot saben quines gens poden tindre major necessitat d'ajuda en aquests moments. Nosaltres és un poble més o menys menut, entonces coneguem a quasi tota la gent d'allí i realment sabem on estan els nuclis de falta d'aliments. A part, l'alcalde és amic de la infància del meu home, entonces estem molt connectats en el tema de les rentes, sabem on de veritat si és necessari o realment no. Entonces se destinarà això a gent, a les famílies que realment no estan necessitant, que són les més campesines normalment. Pel moment encara no s'han fet enviaments econòmics a Gómez Plata, si bé la campanya acaba d'iniciar-se els darrers dies. Encara no hem pogut començar a enviar diners perquè portem en el projecte 3-4 dies i entonces encara no tenim un... A veure, els costos d'envios internacionals són alts, entonces enviar el màxim diner possible en un mateix envio o, com volem fer front a les factures, pues, tal com us aniran arribant, però encara no hem pogut fer cap tipus de transferència. Des de Slale ens comenten també que el confinament a Colòmbia està sent especialment dur en algunes franges d'edat i la mobilitat encara no és molt gran entre els pobles. Ells estan en un, allí ho diuen, confinamiento inteligente i és un poc les fases, ¿vale? Però és veritat que tenen un confinament sobretot per a majors de 65 anys prou estricte. Entonces, és veritat que porten un poquet més, van estar tancats un poquet més tard que nosaltres, però segueixen en un confinament prou dur, sobretot en el tema de mobilitat. Per exemple, no poden sortir encara dels pobles, tens que demanar un permís, nosaltres el dilluns ja entrarem en la nova normalitat. Allí encara queda perquè hi ha que tindre en compte que la sanitat no està preparada. Si així no està preparada, allí menys. Allí n'hi ha molt poc de recursos en sanitat i només espera gent que té realment diners. A les xarxes socials del comerç o telefònicament també es poden fer comandes del gel hidroalcohòlic. El comerç ha fet un cartell anunciador, obra del vilafranquí Javier Soligó. Si voleu col·laborar des de lluny i no teniu
no teniu oportunitat de vindre així al punt de venda, pues el meu telèfon és 690-396-661 i en Instagram i Facebook ens coneixem com Esto es la Leche o es l'Ale. Busqueu la nostra pàgina, ens seguiu i per privat ens podeu fer arribar el missatge de que voleu col·laborar. Una iniciativa que s'està donant a conèixer a Vilafranca i els pobles de les comarques veïnes per intentar ajudar a Gómez Plata, el poble d'aquesta família afincada a la comarca. El Trail d'Enes de Morella ha reobert les inscripcions. S'havia d'haver celebrat al maig, però la pandèmia va obligar a ajornar la cita. La nova data és el 5 de setembre. L'esdeveniment tindrà una marxa no competitiva de 14 quilòmetres, una carrera de 25 quilòmetres i la marató de 45 quilòmetres. La veritat és que estem contents de poder anunciar que el Trails d'Enes de Morella segueix en peu a la nova data, el 5 de setembre d'enguany de 2020, que pensàvem que potser no el podíem dur a terme, però els organitzadors ens han dit que sí, s'han estudiat les mesures higièniques i sanitàries que haurem d'implantar i bueno, ho veuen possible, així que nosaltres, per suposat, a tirar-ho endavant. Tenim tant les inscripcions dels corredors obertes a través de la pàgina web com es feia anteriorment i també les inscripcions per a aquelles persones que es vulguin presentar com a voluntaris per ajudar en els avituallaments, per exemple, o el muntatge de la infraestructura aquell dia, inclús senyalitzar els camins per on transcorreran les tres carreres. En definitiva, pues, tot aquell que vulgui col·laborar en l'organització pot passar per l'oficina de turisme i apuntar-se com a voluntari, que serà benvingut. De seguida tornem amb tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són l'Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este diumenge, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 28,5 graus i mínima de 17 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 27,5 graus i una mínima la matinada, de diumenge a dilluns, de 14 graus. Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. A Cinctorres, la temperatura màxima marcava 27,5 graus i la mínima s'ha quedat en 16,5. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 30 graus i una mínima, esta matinada, de 12 graus. A Portell, temperatura màxima de 28 graus i mínima de 17. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 25 graus i una mínima de 15,5. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 31 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 12 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 31 graus i mínima de 13. Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 25 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 13,5. Per dimarts s'anuncia un dia assolellat i amb presència de núvols a partir del migdia, sense probabilitats de precipitacions. Temperatures sense canvis i més fluixos o moderats de component sud. Per dimecres, jornada festiva de Sant Joan, temperatures en lleuger ascens, domini del sol, encara que podria arribar algun ruixat esporàdic i feble per la vesprada.